Quan va arribar lo de la Marxa de Llibertat, em va semblar que era un aconteixement que valia la pena gravar-lo i guardar-lo perquè després, al cap d'uns anys, es pogués veure. I així ens ho vaig fer. Aquestes gravacions, a tindre en compte que estan totes fetes des de l'interior de cases particulars, des de darrere dels balcons, des del darrere d'unes cortines o des d'altres indrets en els que les forces del públic no et poguessin descobrir. Com per exemple, la gravació que es veu la senyera penjada a l'església de Santa Maria, doncs vam pujar per una casa dos carrers a sota i vam anar saltant d'una teulada a l'altra fins a arribar el més a prop possible a la teulada enfront de Santa Maria per poder gravar aquell tros de la senyera, no? I també altres trossos, no? Nosaltres, com que això va durar tota la Festa Major, durant tots els dies de la Festa Major de Montblanc, ja hi havia les forces d'ordre públic escampades per la comarca, doncs ens va ocórrer, em sembla que era el dia 6 a la tarda, a la vigília de la Festa Major, o el dia 7, devia ser la vigília de la Festa Major, se'ns va ocórrer anar fins a Poblet perquè la marxa tenia que acabar a Poblet, no? I vam anar, per cert, estava tot encerclat de forces d'ordre públic, a dintre, el que era el pati, tot estava, i nosaltres vam entrar, i quan ens va semblar vam treure aquesta càmera i vam començar a gravar perquè volíem gravar el destacament de forces d'ordre públic que hi havia, no? I ho vam fer, no? I quan ja feia rato que estava, bueno, rato no, perquè la cinta durava poc, però quan feia una mica que filmàvem, va vindre un dels que manava, no sé quin càrrec tenia, i ens va dir què estàvem haciendo. I li vam dir que estàvem filmant. I va donar la casualitat que en aquell moment hi havia una boda a Poblet i vam dir que estàvem filmant la boda, no? I ell ens va dir, doncs, que, bueno, que a ell li semblava que filmàvem la boda, però que la boda estava en una direcció i nosaltres estàvem filmant en la direcció contrària, no? Però qual cosa volia dir que no filmàvem la boda, no? Llavors, molt diplomàticament i sense aldarulls, ens va dir que si no ens sabia greu que li donéssim la cinta que havíem filmat i que ens anéssim cap dintre la boda. Vam haver de parar la càmera, donar-li la cinta i anar-nos-en cap dintre l'església fent veure que anàvem a la boda. I ja està, i després vam marxar perquè ja no podíem fer res més, no? I aquí a Montblanc, doncs, bueno, vam continuar fent el mateix, pujant per les teulades. La càmera de Fecina la portàvem dintre d'una maleta d'alumini, d'aquelles que es feien servir per anar a fer reparacions de televisors i antenes. I a dintre hi havia la càmera. Llavors pujaves per una escala, trucaves en un pis que coneixies la persona i ens deies, escolta, és que venim, volem gravar una mica això, no? I llavors et deixaven posar al darrere del balcó, o al darrere de la finestra, o a dalt a la teulada, o a dalt a la terrassa. I així vam poder anar d'un lloc a l'altre sense que es vegés la càmera, no? Les forces d'ordre públic estaven donant el tomb a tot el que era el poble, tenien controlat el poble, encara no havien sortit al carrer, però ho tenien controlat i lògicament nosaltres vam agafar i ens vam posar dintre a la nostra botiga que teníem a la plaça i des de dintre, bastant separat, vam filmar el tros que vam poder a la plaça. I suposo que, bueno, va passar algú per allí, que després a la pel·lícula vam detectar més tard qui era, va passar algú per allí, algun guàrdia civil vestit de pajà, se'n va donar compte que estaven filmant i al cap d'un rato van vindre cap allí, doncs ja ben equipats dient que volien entrar dintre, no? I nosaltres els vam fer una mica el paper de que no entrem, que no volíem obrir la porta, hi havia la meva família allí, mon pare, la mare, tots allí, i llavors, bueno, en aquell moment van vindre tres o quatre membres de la força pública equipats i armats fins dalt, no? I amb les ametralladores o fusells, que era el que portaven, van dir que o obrim la porta o la rebentaven, i al final mon pare diu, bueno, doncs obrim, no? Però mentre va passar això, com que ja havia passat lo de Poblet, jo el que vaig fer va ser canviar la cinta de la màquina. I lògicament després vam sortir al carrer, vaig sortir allò al carrer, i al carrer em vaig trobar amb un amic meu que és d'aquí Montblanc que passava, ens van enganxar els dos, ens van donar un parell o tres d'hòsties a cada un, dos o tres puntes de peus, es van arraconar allí a la paret entre la toixineria i la botiga, i esperant, allí esperant a veure què passava, ja havíem rebut els primers cops. I llavors, al cap d'un rato, vam veure que venia del mig de la plaça un dels que manava, que llavors va donar la casualitat, que era la mateixa persona que havíem trobat a Poblet, no? I llavors, molt irònicament, em va dir, «Hombre, el de la boda!» I llavors, clar, allí ja no podies amagar-te, bueno, hi va haver un canvi d'impressions, i bueno, a la furgoneta i cap al cuidador de la Guàrdia Civil. Jo crec que la Marxa de la Llibertat, que és estiu del 77, de 76, perdó, significarà, i aquesta és la voluntat, estendre el conjunt del territori, el que diríem, doncs, els anhels de llibertat, però sobretot l'impuls a l'organització, a la creació de plataformes unitàries, més enllà d'organitzacions polítiques, de plataformes unitàries. És allò, una mica d'estendre el que diríem l'Assemblea de Catalunya a tot arreu. És a dir, que no fos una cosa només, doncs, de les ciutats o el que sigui, sinó que a tot arreu
amb l'excusa de la marxa de la llibertat s'organitzessin actes de presentacions de l'Assemblea de Catalunya, hi haguessin doncs, les dues o tres persones doncs, de que, en fi, vinga, posem-nos d'acord, manifest. Aquest era l'objectiu, organitzat, recordem, per Pax Christi, no? Bàsicament, i l'Àngel Colom, que va jugar un paper fonamental i capdalt en l'organització. Després, a cada poble la gent feia el que podia. No? Per tant, Montblanc, cal recordar que després de moltes discussions al final estava previst doncs, a Poblet. Per tant, Montblanc doncs, era doncs, de la confluència de tres columnes, de les sis columnes, i agafava una importància important. Tot i que hi ha hagut un canvi de govern amb Adolfo Suárez, que ha substituït a Arias, Adolfo Suárez continua reprimint doncs, la marxa de la llibertat, amb la qual cosa la marxa de la llibertat es fa sota el signe doncs, de la repressió. És a dir, no hi ha permissivitat ni tolerància amb els actes al voltant doncs, dels marxaires, i per tant això doncs, també incrementa doncs, una certa diem, organització paral·lela preveient actes o l'acolliment doncs, dels marxaires en diferents cases, i això farà fer bullir l'olla. Doncs, i tal. I Montblanc, insisteixo per tot això, doncs, aquell estiu serà un estiu de preparació molt gran de tota una sèrie de gent i viurem els dies de la marxa doncs, que coincidiran amb la festa major de Montblanc, del 76, d'una manera molt intensa i sobretot doncs, la gent jove. No? És a dir, serà, jo crec, la plasmació per primera vegada en el conjunt doncs, de la població del que està passant. No? És a dir, doncs, que hi ha tota una sèrie de gent que està demanant que s'acabi ja d'una vegada la dictadura, tot i que Franco ja feia mesos que estava mort, i d'altra gent que encara no acaba d'entendre això. No? És a dir, la intervenció policial, les diferents coses que es va fer, els tancaments doncs, a l'església de Santa Maria, gent doncs, amagant-se doncs, per cases doncs, particulars, gent conduint doncs, per els camins de la muntanya per arribar doncs, a Poblet. Bueno, tot això, és a dir, que podríem fer doncs, tota una mística doncs, i fins i tot una èpica d'aquesta doncs, cosa, amb la intervenció final duríssima de les forces d'ordre públic doncs, a la plaça i al voltant doncs, de la plaça, jo crec que marcarà molt, no tan sols a la gent jove, sinó a molta gent gran, del que estava passant. No? És a dir, no. La gent es pensaven que la gent que anaven a la marxa, molta gent es pensaven que eren terroristes, i no, realment era al revés. No? O sigui, aquí, per exemple, es van dedicar al parc infantil, que encara hi ha, i que llavors hi havia una baseta allà dalt a la plaça Catalunya, doncs el van arreglar, la van repintar, van repintar els bancs, van repintar els columpios, que és un trosset de lo que es veu a la pel·lícula. No? O sigui, per demostrar que aquesta gent era gent pacífica i gent normal. No? Va ser un revulsiu realment en tots aquests poblets petits perquè mai havien vist tot aquest sidral. Això passava a Barcelona, potser a Tarragona, però clar, i tota aquella massa de gent jove, que a última hora doncs, aquella gent jove cantaven i poca cosa més, i que en canvi doncs, anaven i Montblanc ocupat per la policia, no? A la plaça Major tirant pots de fum, no? Clar, la gent això no ho va entendre i realment sí que va ser com a molt revulsiu per la gent. No? Jo ara no sé dir-te si la gent doncs, ho va veure, es va fer d'esquerres, no, això tampoc. No, no però sí, va conscienciar que molt la gent de veure de què anaven les coses. Perquè, clar, a Montblanc, com que era l'últim lloc abans de Poblet, doncs és això, va ser ocupat, no? Però clar, també el dia abans que varen agafar el García Fari, el varen agafar, i el Gomis, cal dir, doncs que el Gomis va anar a intentar treure'l, es va fer d'anar de l'Ajuntament fins a Sant Marçal, i el Gomis es va comprometre perquè es pogués fer com a mínim això, i ell es va posar al davant i vàrem poder arribar doncs, fins a Sant Marçal. Degut a això, clar, per Montblanc va ser, i després clar, tota la carretera taponada, doncs clar, això tampoc ningú ho entenia, no? I va ser algo molt, molt guapo. El Gomis aquí es veu desbordat. És a dir, Gomis intenta, ell és un factòtum del règim, creu que doncs, no sé què, que no passarà res a Montblanc perquè ell garanteix doncs, allí ordre i pau i tal, i es veu desbordat perquè les forces d'ordre públic van a Subola, i llavors el Gomis es veu forçat doncs, a posar-se gairebé doncs, davant doncs, de la pancarta, doncs, de la marxa de llibertat, ell és un home de Convergència ja,
perquè doncs, però clar, és una persona que ha anat al, al quartelí d'obra civil per interessar-se per detinguts i veu com estan doncs, bufetejant doncs, el Ferran García Faria, un dels captaires doncs, de la Pau, i no li fan cas quan... No? És un senyal d'impotència absolut. No? Ell que es pensava que això era l'alcalde i que el procurador i que en aquells moments no, no pinta i es veu forçat doncs, a això, és a dir, que no vull, que me lleven, no? És a dir, doncs, ho dic perquè a vegades s'expliquen molt les coses, doncs, de dir, no, jo em vaig posar al davant amb la pancarta, bueno, bueno, en fi, vas veure obligat per les circumstàncies perquè tu no havies evitat el que se'n diu la repressió doncs, de, al teu poble en plena festa major, no? I és això. I passarà el mateix, quatre mesos després, doncs, amb el míting del Suc, que a més doncs, el prohibeixen i no hi ha cap problema, doncs, no se celebra, però van tornar a venir doncs, el capità Cadenes, que era el famós de la policia armada, que es deia aleshores, i el Gomis tampoc no va poder evitar doncs, la, no, tota la repressió, no? És a dir, que va haver doncs, pels carrers i traient a la gent doncs, del cortijo i anant pegant-los el cul doncs, a tothom que baixava per les escales d'una manera arbitrària, desmesurada i sense sentit. Val la pena recordar que això era el 3 d'abril del 79 i sis dies després, el 9 d'abril, el dissabte de Glòria, es legalitzava el Partit Comunista d'Espanya. No? És a dir, que sis dies abans de la legalització dels comunistes, diguem així, doncs, a Espanya, 77. 77, aquí, doncs, amb la prohibició d'un doncs, míting doncs, del Suc, però com sempre ho era, darrere hora la gent va baixar dels pobles i tal, la policia armada, no? Amb un governador civil, no? Robert Graupera, no? Després en fi, una persona que ha fet carrera a Convergència, no? És a dir, doncs clar, doncs aquí van estomacar a tort i a dret, i aquesta era la realitat. No? Jo diria que si han fet significatiu durant la transició aquí a Montblanc, que és la marxa de la llibertat i tota la problemàtica que hi va haver. No? Com sabeu, aquí tenien que confluir totes les columnes de la marxa de la llibertat a Poblet l'11 de setembre del 76. Eh? I ja va portar molts incidents, molta repressió, totes les columnes, vull dir... I de llavors ja es veia que hi estava aquella qüestió que unes coses se toleraven, les altres no, les altres se reprimien. I bueno, va haver-hi tot el tema de què, la concentració, que només una part molt petita va poder accedir al monestir de Poblet. Aquí vam fer una xarxa d'ajuda, saps? Ja 15 dies abans ja tots estàvem treballant així amb una certa complicitat de l'Ajuntament, vull dir, teníem Sant Marçal que ho fèiem servir de lloc general de reunió, que allà hi van haver unes reunions. Jo me'n recordo molt d'això, perquè que una setmana abans de la marxa de la llibertat ja hi havia juerga aquí, no? Me'n recordo que el García Faria, que el van agafar i aquell capità tan animal, el va ataconar allà al quartel de la Guàrdia Civil perquè ens havien detingut amb uns quants, això una setmana abans i així. Sí, se n'enteren ja abans de la marxa per la llibertat, és a dir, bastant abans de la marxa per la llibertat a Montblanc ja hi han hagut corredisses, ja han vingut els grisos amb algun tipus d'acte, amb algun tipus de concentració que es volia fer, molta gent de Montblanc va estar a la concentració de Valls, és a dir, bueno, de l'hivern, ja hi havia hagut molta trompada aquí, no? I per altra banda la divulgació de treball, o inclús de Mundo Obrero a Montblanc era una constant i per tant no es repartia clandestinament, és a dir, en els bars nosaltres deixàvem treball, eh? Vull dir, per tant, tot això ja formava part una mica de l'imaginari col·lectiu. Passa que quan es produeix una repressió exagerada sobre un determinat aconteixement social, també hi ha una reacció exagerada per part de la gent. I llavors el fet de que es produís els incidents el dia de l'Assemblea de Catalunya aquí, i sobretot, el dia de la marxa per la llibertat, i sobretot el fet de que finalment la ciutadania tingués la convicció de que havia guanyat, jo crec que això va estimular molta gent. És a dir, el dia de la marxa per la llibertat, en principi som els que som, que érem els de sempre, que érem els que ja ens tenien molt vistos. Nosaltres intentem aquest dia implicar-hi el Josep Gomis, ho aconseguim,
o que en seguim, jo diria, malgré lui, en l'inici, perquè bueno, hi ha històries que expliquen doncs, que ell estava a l'Ajuntament, si no és veritat, ell estava a casa seva, el vam tenir que anar a buscar perquè baixés a la plaça, i és veritat que en un moment determinat, doncs, entre dos, li donem una espanteta i li fem agafar la bandera, i quan ell agafa la bandera es troba còmode, i per tant caminem tots plegats. Per tant, també Montblanc també veu una cosa, veu que té un alcalde que li ve del franquisme, diem-ne, que en canvi està al costat doncs, del Josep Andreu, de l'Andreu Maiaio, del Matías Vives, per tant, està al tombant de la gent, del Josep Bové, i de la gent que en aquell moment bueno, fèiem una activitat des de la clandestinitat. Per tant, això anima la gent, és aquell esperit que dèiem abans, i a més la gent veu que la repressió aquella després queda en poca cosa, perquè això guanya. I quan guanyes la gent s'anima molt. El Barça està aquí per explicar-nos-ho. Jo havia pactat, jo estava molt convençut de que s'havia de respectar una cosa, jo era el delegat governatiu de Montblanc com a alcalde. I aleshores jo vaig parlar amb els organitzadors de la marxa que el dia 7 de la tarda arribarien a Montblanc i que farien l'acte que jo els deixava fer. No? El governador em va trucar i em va dir sé que has pactat amb aquesta gent i no sé què. Escolta, mentre jo sigui alcalde, jo soc el delegat governatiu, jo garanteixo l'ordre a Montblanc i, per tant, va haver una mica de picabaralla, no?, en aquells moments. Bé, jo recordo perfectament que el dia 7, anant a les completes, amb els gegants cap a Santa Maria, al baixar, la plaça estava plena de gent. I la corporació municipal, que jo presidia, va ser aplaudida, perquè es veien segurs allà. El problema va ser que quan baixem de Santa Maria ja veiem que totes les cantonades de la plaça estaven tancades per la Policia Nacional. Vam arribar a l'Ajuntament, pugem al balcó, ballen els gegants, i aleshores jo dic que vingui el que mana la Policia Nacional. Ve un capità, que després seria llarg d'explicar la història, però és molt bonica, i recordo que jo tenia el jutge d'instrucció, a Montblanc encara hi havia el jutge d'instrucció que venia amb la corporació municipal, al meu costat, i li dic al capità, aquest senyor és el senyor jutge, i dic, vostès facin el favor de marxar de les cantonades, jo he pactat amb aquesta gent i jo em comprometo a que els vaig prometre que es faria l'acte. Bé, el capità va dir que jo no era ningú, ens vam tenir un rifirrafa i llavors vaig dir, bueno, l'única manera, veurem fins on arriba. Llavors, jo recordo que vaig agafar el bastó i li vaig dir al jutge, a vostè ja m'ajudarà si passa alguna cosa, diu, no te preocupes. Vaig agafar el bastó i em vaig posar al davant de la marxa, acompanyat d'una persona que sempre l'he agraït, d'en Matías Vives, i algun regidor més venia al darrere. I amb això tota la comitiva va seguir, la policia no va actuar, no, fins a Sant Marçal. A Sant Marçal es van tancar dintre, i jo em vaig quedar a la porta, que s'acabés l'acte, van fer els discursos que havien de fer, i es va acabar d'aquesta manera. El problema va venir l'endemà. L'endemà va donar, que em sembla que era un diumenge, jo aquell dia casualment marxava cap a Teheran. Era un viatge programat de feina, a més, que no hi anava sol. No? Marxo i ja, quan arribo a Teheran, em truca el Javier Uller, el Sal Sigui, que s'havia quedat d'alcalde, dient que al migdia la Policia Nacional havia vingut a la plaça i havia fumut una estarracada tremenda. No? Bueno, jo vaig estar 4 o 5 dies a Teheran i al tornar, el primer que vaig fer va ser reunir l'Ajuntament, fer un escrit duríssim contra l'actuació de la policia i anar a presentar al governador civil, acompanyat d'alguns membres, inclús de... No recordo si el Matías venia, però recordo que venien no sols membres de l'Ajuntament. No? Bueno, allò va tenir les seves conseqüències, però recordo la marxa de la llibertat d'aquesta manera. I recordo que molts s'han apuntat a la marxa de la llibertat de Montblanc, perquè jo no els vaig veure.